Benissanet va celebrar la seva prefesta major del programa d'actes en destaquen la Fira de l'Auberge, dedicada als préssecs i nectarines de la comarca. El recinte firal de Benissanet es va omplir amb estants d'empreses i cooperatives fruitícoles que venien tot tipus de productes elaborats amb aquesta fruita. Al llarg de tot el dia hi va haver programades dues xerrades tècniques adreçades als productors, una de destacada, la de la reserva de la biosfera en relació al compliment de requisits per passar a formar part de la marca Terres de l'Ebre Reserva de la Biosfera. A més, també es va fer un concurs de propostes i postres de cuina amb préssec, una exposició de centres de taula fets amb auberges i un bon grapat d'activitats i d'animació infantil. Bona tarda. Bona tarda. Què et sembla aquesta fira? Perfecte, boníssima, bonica, boníssima, maquíssima. Una festa molt maca per Benissanet. A part de auberges, què hi podem trobar? Bueno, aviam, si aneu a la cooperativa, pues trobareu el vi i l'oli que es fa d'aquí i ja està, poca cosa més. O sigui, som agrícoles, però a més de pres de fruita dolça, després de l'ametlla i de raïm. La festa va concloure amb una actuació dels Xicos. Sandra Fortuño, Ribera Ebre Televisió, Benissanet.